coneix la parella de la meva parella. Actualment han sorgit noves maneres de relacionar-se fora de la monogàmia. El terme poliamor es refereix a mantenir relacions amoroses amb diverses persones alhora. Això sí, poden ser vincles afectius, sexoafectius, així com només relacions sexuals. La poligàmia implica la unió formal entre múltiples persones. És important establir pactes per evitar malentesos, perquè trencar-los implicaria una traïció. Ara bé, també tenim les relacions obertes, que és que les parelles estan obertes a tenir diverses relacions sexuals, però sense cap vincle emocional amb aquestes. Llavors, Mohaila, he de conèixer la parella de la meva parella? Bueno, depèn de la relació que es tingui, però és crucial respectar les eleccions i els acords que es tingui entre la parella.